Finalitzarà un d'aquells compromisos clars de l'Ajuntament de Barcelona, d'aquest govern municipal, doncs, en relació a l'esport de base, lligat als territoris, que donen cobertura doncs, a les necessitats, però també no, a la funció social que l'esport té en aquests barris tan important i sobretot a la dignificació d'aquests barris amb un equipament de primer ordre que comptarà amb una inversió de 10 milions d'euros.